la gent normal, la gent comuna, la gent plural, la gent diversa, sentim dubtes. Necessitem expressar matisos. Volem una política de l'empatia, de l'escolta real dels arguments de l'altre. Necessitem més diàleg que mai, dins de Catalunya i també de Catalunya amb l'Estat. Necessitem empatia, necessitem diàleg, necessitem cooperació, negociació de veritat, real. Prou amenaces, prou llenguatge de la por. I per això, a l'espai en el que ens trobem avui, el de Catalunya en Comú, és més necessari que mai. I això us ho vull dir. Sé que no és gens fàcil i ho sé en carn pròpia. Quan hi ha polarització, quan hi ha blancs i negres, qualsevol que s'atreveix a expressar un dubte, un matís o que fa un esforç per entendre les raons de l'altre, ens diuen equidistants, ens diuen ambigus, ens diuen covards. I nosaltres diem no. Nosaltres no som de Xemón. Nosaltres no som de Xemón. Ens neguem a entrar en aquest llenguatge de la polarització i bel·licista. Per això també us vull dir a vosaltres, sigueu forts i fortes. Tenim un valor importantíssim en el nostre espai. En el nostre espai hi ha gent federalista, hi ha gent confederalista, hi ha gent independentista. I això és motiu d'orgull, no només motiu d'orgull, és un valor polític més necessari que mai pel que és la majoria social de Catalunya. És amb aquesta riquesa, amb aquesta pluralitat, que hem de construir junts i juntes la Catalunya del futur. Una Catalunya realment millor, on es garanteixin els drets socials, on s'acabi la corrupció, on es conquereixin sobiranies en tots els àmbits pels nostres fills i les nostres filles. I per això, un espai transversal, plural i orgullós d'aquesta transversalitat i pluralitat és més necessari i més imprescindible que mai. Per això us dono les gràcies a vosaltres. Gràcies que esteu a tots els barris, a les viles, als pobles, defensant aquesta riquesa, aquesta pluralitat, aquests matisos.